la colla de Montblanc, ciutat històrica, que no fa gaire vam tenir el plaer que ens convidessin a la seva trobada de diferents gegants, representant a diferents zones de Catalunya. Nosaltres, els gegants de Queixans, vam tenir l'honor que ens triessin per representar totes les terres del Pirineu. Endavant, Montblanc entraran tocant, però al centre de la plaça ens deleitaran amb el seu ball propi. Endavant. En Pere Berenguer de Vilafranca, l'Arcenda i en Bertran el Gerentor. Són els veguers de Montblanc. Endavant amb el vostre ball. Disfruteu-lo, que és un ball molt maco. Moltes gràcies, Montblanc, pel vostre ball i per estar aquí amb nosaltres. Bueno, bona tarda a tothom. En primer lloc, us vull agrair a totes aquestes persones, que això és una cosa que sempre ho porto, perquè jo aquesta feina també l'havia fet, no havíem arribat a tant, però sí que us vull dir una cosa, que la comissió de festes, que són les persones que estan dedicant-se no avui ni ahir ni demà, sinó cada dia de l'any, perquè són moltes hores que perden ells de la seva vida privada, diguéssim,
perquè un dia com avui puguem estar tots aquí reunits, els grans i els petits. Llavors, jo només vull un fort aplaudiment per la Comissió de Festa de Queixans, que creiem que durant tots aquests anys s'ho mereixen. Gràcies a tots.